posició des del punt de vista català davant de les eleccions municipals, estatals, europees i també les autonòmiques, amb una excepció que explicaré, només pot ser l'abstenció independitzadora. No l'abstenció sense res més a darrere, perquè això quedaria diluït amb els que prefereixen anar a la platja o que passen de qualsevol qüestió política. No, és una abstenció que ha de passar a ser expressar-se socialment, públicament, expressar-se com independitzadora. Ja a les eleccions autonòmiques del 14F, del 21, ja va haver-hi més de 600.000 vots abstenció extra, per sobre de l'abstenció considerada normal, perquè hi ha més de 600.000 catalans que estem per la independència vam decidir que no volíem escollir entre un traïdor i un altre traïdor. Ara és un pas més, no només que estem per la independència, estem per fer-la i això vol dir que passar d'independistes a independitzadors. I resulta que és molt interessant una dada que m'ha costat de trobar, un quadre que està concentrat i és molt interessant, que explica quin és el cens total, 5.491.324. Els diputats a escollir, els càrrecs a escollir, 9.147. Els vots comptabilitzats són el 55,55%, les abstencions el 44,44%, 2.440.624. O sigui que hi ha hagut un número espectacular de les abstencions. Hi ha hagut aquí una campanya pel vot nul. En particular hi havia un que deia com et votarà ta puta mare, no? Hi havia una expressió d'aquest tipus. Bé, com que estan llapant el cul als processistes traïdors, proposar vot nul era fer-los el joc als partits establerts, en particular als independentistes, apareixent com a crítica. Resulta que fa el joc, perquè accepta les regles de joc imposades per Madrid/Estado espanyol. Els nuls van ser 44.882, o sigui que un 1,47% respecte al 44,44% que hi ha hagut d'abstencions, i que aquí jo em permeto considerar que la meitat és abstenció conscient, encara no independitzadora. Aquest és el pas, ja que Madrid ens ha avançat les seves eleccions estatals el 23 de juliol, doncs no cal esperar a desembre per començar ja a difondre i practicar l'abstenció independitzadora. Doncs més d'1 milió, si agafem el 50%, 1,25 milió pràcticament, d'abstencions han estat fetes conscientment per independentistes per no caure en la trampa de votar a un partit falsament independentista perquè no caigui en mans del PSC, del PP o de Vox o dels comuns. I els vots en blanc, doncs resulta que més grans que no pas els vots nuls, malgrat la campanya bastant intensa feta pels partidaris del vot nul, 51.413. Agafant percentatge de la població, el partit dels independitzadors que hem de construir és molt més gran que el PSC, que és el que té un percentatge més elevat de la població, amb el 23,7% de vots, i Junts el 18,3%, i Esquerra el 17,2%. Fins i tot el PSC ha baixat el número de vots respecte a eleccions anteriors. O sigui, tots els partits han baixat, excepte el PP, Vox i el PDeCAT, que no s'havia presentat. Però la resta han baixat. Tots aquí, que inclou Aliança, inclou Front Nacional de Catalunya, i suposo que algú més, el Somni de l'Anglada, que està per la independència, encara que sigui de dreta o d'extrema dreta. És fantàstic perquè l'independència l'han de fer tots els catalans junts que vulguem l'independència. Això d'estar desqualificant a uns perquè són d'extrema dreta i altres perquè són d'extrema esquerra, i uns de dreta i l'altre d'esquerra i uns de centre, això és estratègia divisora dels partits independentistes per impedir la independència. La independència l'ha de fer tot el poble català unit, i per això l'únic partit independitzador que hi ha, que és Directe 68, que està sent censurat per uns i per altres, pels processistes i pels antiprocessistes, pels independentistes i pels antiindependentistes. El seu programa en diu ideari i són 8 línies, senzillíssimes. Nosaltres, de dreta, d'esquerra, de centre, empresaris, treballadors, autònoms, mestresses de casa, estudiants, aturats, pro-Europa, anti-Europa, creients, no creiem, volem la independència a Catalunya, punt. Aquest és el programa d'un partit que realment vol la independència a Catalunya. Qualsevol partit independentista que té un programa de dretes, un programa d'esquerres, un programa de centre, d'extrema esquerra, d'extrema dreta, etc., és divisor intencionadament, perquè ja em direu quants catalans no volen, per no dir no volem, la Catalunya independent que proposaria la CUP, i tampoc la Catalunya independent del Puigdemont o del Junqueras, aquesta republiqueta espanyoleta
disfressada de República Catalana. No, primer la llibertat, un cop feta la declaració d'independència, o millor, declaració d'alliberament del Principat de Catalunya, sobre el procés constituent, i llavors sí, entre catalans lliures, de dretes, esquerra, de centre, carnívors, vegetarians, etc., ens organitzarem. Hi haurà majories d'un tipus, majories d'un altre tipus. Per això, un cop siguem lliures, no abans. El programa s'ha de tenir en reserva i un cop recuperar la llibertat sobre el procés constituent. Un partit independitzador no pot presentar-se a les eleccions municipals, ni a les estatals, ni a les europees. Per una raó molt senzilla, perquè ni els ayuntamientos ni a Madrid ni a Brussel·les es pot proclamar la independència de Catalunya. La independència de Catalunya, l'alliberament del Principat de Catalunya, només es pot proclamar al Parlament de Catalunya, perquè tingui reconeixement internacional. Tampoc es pot proclamar a Montserrat ni sota el pi de les Tres Branques. Ha de ser el Parlament de Catalunya. Per tant, només un partit independitzador es pot presentar en unes eleccions autonòmiques sui generis, especials, com hi ha hagut i com hi tornarà a haver-hi. Si ho féssim ràpid, que aquest punt de vista català s'estengués ràpidament, que el pas d'independentistes a independitzadors fos molt més ràpid i conscient del que està havent-hi, seria el propi traïdor Pere Aragonès que es veuria obligat a convocar unes eleccions autonòmiques per renovar el Parlament, perquè una quantitat suficient de catalans ja hauran passat d'aquí a aquí. No serveix de res tindre majoria independentista al Parlament si en realitat són traïdors al poble català. Per tant, s'ha de renovar totalment, s'ha d'obligar a convocar amb aquest moviment qüestionant tots els dirigents traïdors unes noves eleccions autonòmiques que serien especials, formalment autonòmiques, però serien, com deia, úniques, sui generis, com mai hi ha hagut i mai tornarà a haver-hi. I en aquestes eleccions formalment autonòmiques, els dirigents catalans traïdors ja no es podran presentar. I Directe 68 traurà 68 o més escons i, com diu el seu nom, amb majoria 68, directament declaració d'independència, declaració d'alliberament del Principat de Catalunya. I, a continuació, sobre el procés constituent. Per tant, ara, de cara a les estatals, ja comença a haver-hi negociacions per veure com presentar-se, doncs un partit independitzador ha de dir abstenir-se, però abstenir-se en contingut de recuperar la llibertat de Catalunya. Aquesta és la proposta, i començar a moure'ns, a entrenar-nos en recuperar el punt de vista català i posar taules al carrer, enviar cartes a tot arreu. La cosa pot anar molt ràpid trencant la censura, insisteixo, i això em temo que exigeix finançament important per poder fer mitjans de comunicació, pressionar, poder pagar periodistes que estiguin realment per la llibertat de Catalunya i no els periodistes processistes traïdors al poble català que es dediquen a amagar la traïció dels nostres dirigents i a imposar-nos el punt de vista castellà.